Aquest és l'Agnar, viu a la República Democràtica del Congo i la situació en la que es troba al seu país és de misèria i planeja venir a Espanya, buscant una vida millor. Suposem que ho fa com tantes persones que arriben a les costes del Mediterrani, a través de pasteres. A l'arribar, el deté la Policia Nacional i serà internat a un CIE, un centre d'internament d'estrangers, durant setmanes privat de tot tipus de llibertats. Com que el Congo no té un conveni de deportació amb Espanya, no serà deportat, sinó que es quedarà de forma administrativa irregular al país. Què ha de fer, doncs, l'Agnar un cop surti del CIE per poder residir legalment a Espanya? L'opció més fàcil és casar-se amb una persona de la Comunitat Europea. Per fer-ho, haurà de demostrar que com a mínim té 8.600 euros. Amb aquesta opció té 5 anys de permanència al país i podrà viure i treballar de manera legal. A més, tindrà l'opció de sol·licitar la residència permanent que li permetrà votar, demanar ajuts socials, demanar la nacionalitat, que així podria viatjar més de 6 mesos a l'estranger. Encara que l'Agnar no coneix a ningú i no té cap parella, pot sol·licitar una autorització de residència temporal per arrelament. Hi ha 3 tipus d'arrelament, el social, el laboral o el familiar. Podrà escollir el familiar si fos pare d'un fill d'un ciutadà espanyol, però com que l'Agnar ni té fills ni ascendència europea, ha optat per una altra mesura. L'arrelament laboral obligaria l'Agnar a treballar en negre durant 2 anys. Ha de demandar l'empresa per qui ha estat treballant, fer front als costos derivats i, finalment, guanyar el judici. També pot optar per l'arrelament social. Per això necessitaria estar 3 anys empadronat a un municipi del país, comptar amb un contracte laboral d'1 any com a mínim i de jornada completa on cobri el salari mínim interprofessional, un requisit que a dia d'avui no és gens fàcil de trobar ni tan sols pels ciutadans espanyols. Mentre no regularitzi la seva situació aquí, l'Agnar viu amb por que si el para un agent d'algun cos de seguretat el pugui multar per no portar els papers en regla o que fins i tot si troba un agent del cos de la Policia Nacional el pugui deportar al Congo.